pensat què faràs dimarts vespre? Tens en compte nits de música Escarrer? Escarrer de Ses Moreres actua Ita Llopis i Carlos Mangado. A sa plaça Bastió, Esteban Vitus. Plaza Colón, Emma Genetzano i Joe Scott. A plaça Reial, d'Acústic Duo. Plaça Espanya, Ten Strings Trio. Claustre del Carme, Xavi Gómez. A sa plaça Príncep, Black Barbies. I a plaça Miranda, Marcos Vino Delfín. Dimarts 12 de juliol, a partir de les 9 del vespre, la música al teu abast. Jo som en Pedro. Jo som en Toni. Som Ten Strings Duo, us esperam a 6 de música Escarrer.